Matinada a Los Angeles, Amy Winehouse. La cantant britànica ha rebut 5 guardons dels 6 a què estava nominada. Encara que no els va poder arreplegar, sí que va actuar via satèl·lit. Alejandro Sanz ha guanyat el Grammy al millor disc llatí de pop. Yes, yes, Amy Winehouse! Amy Winehouse for rehab. Amy Winehouse. Les bodes d'or dels Grammy han coronat de forma indiscutible Amy Winehouse, la gran absent de la gala per problemes amb el visat i les seues aficions perilloses. No obstant això, l'artista britànica no va poder contindre la emoció, encara que via satèl·lit, en saber-se guanyadora dels 6 Grammy a què estava nominada, entre ells el premi a la millor gravació de l'any pel tema Rehab. Tots els poderen portar-se el premi més important, el de millor disc de l'any, que l'ha replegat el pianista Herbie Hancock. Kanye West n'ha guanyat 3 per posar música de rap a Chicago i va oferir a l'audiència de l'Staples Center de Los Angeles una interpretació que va fer vibrar l'auditori. La gala d'enguany ha sigut planificada com un gran homenatge a la millor música de les últimes 5 dècades i per això no podia faltar un reconeixement als Beatles. L'actuació més comentada d'esta edició especial va ser el duo virtual entre Frank Sinatra i Alicia Keys. I un últim apunt amb sabor espanyol. Alejandro Sanz ha aconseguit el Grammy pel millor disc llatí de pop. Yo no te entiendo cuando me hablas, qué mala suerte. De la vida empiezas así de fuerte. I uns altres premis que es lliuraren a nit